frumoasă, când fa de mani. La benvinguda a l'escola d'un seny. Bon dia, nois, noies. Benvinguts. A ballar, tots junts, totes juntes. Bon dia a l'escola Torre Roja. Un altre tras del Montseny. Gairebé estem tot el Montseny aquí. Ep, i bon dia a l'escola Pallarola. Benvinguda, benvinguts. Treballarem totes juntes. Bon dia a l'escola Vallmanya. Bon dia, nois, noies. Benvinguts aquí a ballar. Aquests són del meu poble. Bon dia a l'escola Soler de Vilardell. Benvinguts, benvingudes. Content a veure-vos aquí. I a l'escola Salva de Sant Romà. Molt bé, noies. Molt bé, nois. I arribem a l'escola Cor de Maria. Hola. I a l'escola Vallolina. I acabo amb l'última escola que veig, l'escola 30 Passes. Molt bé. Hem vingut aquí per... I sobretot hem vingut a... Ben fet, noies, nois, ja ho tenim tot. Vol dir que ja podem començar i sabeu que comencem. Mira'm. I comencem mirant, perquè hi ha la companyia Factoria Mascaró, que és una companyia de dansa, que ballen. Són tres nois i tres noies, que ells ens faran una ballada que parla, que ballen els somnis. Thank you.
més important de tots, que és el que ballarem nosaltres. I començarem per una, de pes 5, una matinada fresca, tot de rotllanes, tot vostre. Això sí que és ocupar l'espai amb un flis-flas. Com sí, que no sé, Tomani. Per tots vosaltres, per nosaltres també, una matinada fresca, ben fresca. Thank you.
estem a punt de ballar-vos el ball de Cascavells, de Cardona, la Sal, el Castell. Que em sembla que ara no ha arribat el Cesc.
vindrà després, però és un senyor que ell fa música. I una altra sorpresa encara més important, i que aquesta sí que la volem. Hem ballat amb gravació tota l'estona, amb un CD de música. Aquesta dansa no. Ens la toca la mare d'Alzina, una professora de les nostres escoles de la Montserrat. Ei, actitud, col·locació, peus. Respirem, sense respiració no hi ha moviment. Estem a punt quan la Marta comenci. Comencem. Aire de dansa. Yeah.
nois i noies, gràcies per ser aquí. Famílies, gràcies per venir. I fins l'any vinent. Au, vinent.